Aquest any la festa de Sant Pere de Figueres comptarà amb molts més actes que de costum. A la tradicional revetlla i a l'ofici s'hi afegeixen les justes del rei Jaume, el pregonet i fins a 36 activitats entre el 26 de juny i el 2 de juliol. I que a la vegada serveix doncs, per potenciar aquesta capitalitat de la sardana, serveix per donar paper al Consell d'Infants, que els tenim aquí, que tots cada vegada tenen més veu i vot també, però cada vegada més veu, doncs els sentirem en el pregonet i apostem per aquestes justes del rei Jaume, que havien sigut exitoses en el marc de les Fires i Peces de la Santa Creu, a la Rambla, després en el castell, i ara a la vegada doncs, volem aconseguir dinamitzar el Parc Bosc, que crec que pot ser un emplaçament ideal doncs, perquè aquestes justes desenvolupin tota la seva activitat. El Consell Ciutadà d'Infants s'encarregarà de fer el pregonet el dimecres, dia 28, a les 6 de la tarda a la plaça Josep Pla. On aquest any tractarà d'escollir el tema que volen els ciutadans parlar l'any que ve. Que hem triat 4 temes i d'aquests 4 els ciutadans votaran quin volen que l'any que ve sigui l'escollit per parlar-ne. Els temes són el racisme, l'assetjament sexual, el maltractament animal i el bullying. Tot això, hi haurà una parada per cada, una carpa per cada tema, hi haurà unes urnes i unes butlletes. No hi faltaran la Diada Castellera del diumenge o les sardanes. També retransmetran streaming l'aplec de cultura popular a Difol des de la República Txeca. Doncs també som una ciutat convidada a la República Txeca a participar en el projecte internacional de cultura popular, de danses, etc. etc. I nosaltres hi serem presents amb el Drac i amb en Pep Ventura. Les justes del rei Jaume, habituals de les fires, enguany es faran els dies 1 i 2 de juliol al Parc Bosc i al Passeig Nou. Igual que els altres anys, hem preparat moltes activitats dintre de les justes, la majoria d'elles gratuïtes per a tots els públics. Hi haurà contacontes, hi haurà titelles, hi haurà activitats infantils, hi haurà moltes activitats i molts espectacles durant tot el dia. Per tant, serà un espai que estarà dinamitzat durant els 2 dies del cap de setmana. A més, a l'espai de la placeta intentarem muntar, muntarem una taverna i muntarem un espai doncs, molt lúdic on hi hagi moltes activitats i el dissabte a la nit doncs, el dinamitzarem amb una festa de taverna on hi haurà una mica d'ambientació, hi haurà música medieval, hi haurà diferents espectacles. La programació de Sant Pere també inclou una revetlla reggae a la Cate que també oferirà una nit de glòs el dia 29 a més d'altres actuacions.